Benvinguts a aquesta tertúlia de dijous 11 de gener, tertúlia 64 de la 25a temporada. Al final, és curiós que dels tres decrets lleis enviats pel govern al Congrés, l'únic que està clarament rebutjat ha estat per la negativa de Podem a donar suport a les propostes del Ministeri de Treball i de Yolanda Díaz sobre el subsidi de desocupació. El decret Òmnibus, que permet accedir al fons europeu, va tirar endavant pels pèls i el tercer, l'anomenada anticrisi, amb la pujada de les pensions i va reduït, va exigint noves votacions després d'un empat inicial. Sigui com sigui, el que importa no és només el resultat de la votació, sinó la imatge de debilitat que va oferir el govern, empaitat fins a l'últim moment pels seus socis, especialment Junts, que es va passejar per la cambra estirant la corda fins al darrer instant. Per ser la primera cita important del govern al Parlament, no va poder semblar pitjor. Pedro Sánchez s'haurà d'esforçar molt per la desagradable impressió de fragilitat. Potser seria una bona idea deixar d'enviar al Parlament decrets, lleis interminables on s'acumulen propostes. Potser portant al Congrés projectes de llei que exigeixen un debat seriós, es podria recuperar una mica del sentit polític i deixar que els ciutadans vegin les negociacions a través d'esmenes i no destrabades de corda i del i tu més, de sornegueries que no porten enlloc, odis verbalitzats i política d'ultradreta que fan pudor de naftalina. Obrim el nostre programa a la Barra Lliure i saludem el nostre convidat perquè aquest 28 de gener tindrem el concert que recorda o que vol recordar la figura de Simió Selgas, donarà el premi, i també tindrem la bona música de Queen, que sempre ve molt de gust. I ja està amb nosaltres el president, benvingut a l'IB, gràcies per ser aquí. Bon dia. Gràcies per acompanyar-nos. Antoni Julián, benvingut. Bon dia. Salvador Busquets, benvingut. Bon Marcos dia. Álvarez, benvingut. Bon, gràcies als tres per ser aquí. En primer lloc, com van anar les festes, les cavalcades, els diferents pobles, la pluja, tot això. Castellgalí, com va anar? Molt bé, la veritat, ens va permetre la pluja fer gairebé tot el recorregut, encara que arribant a l'entrada del poble, del casc antic, vam tenir que anar ja cap al pavelló i finalitzar amb l'entrega de regals i el berenar reial que es dona com cada any. Però bueno, en general es valora bé, l'assistència cada any sembla ser que és una mica superior i en general és molt positiu, encara aquest petit detall de la pluja, però bé, bé, bé. I l'alcalde va donar la clau? Va donar la clau, es va poder fer tot, sí, molt sí, bé, sí, sí, sí. Molt bé, com a Navàs? A Navàs també molt bé. Gràcies a Déu ens va portar pluja als Reis, sí. I força, no vam fer el recorregut i es va fer es fa l'adoració, els Reis entreguen els presents al nen Jesús i es va fer tot a dins l'església. Vam tenir l'església tapeïda de gent i a darrere una de les peculiaritats de Navàs també és que els Reis reparteixen els paquets a casa dels nens, sí. I això també es va poder fer igualment. Molt bé. A Súria també la pluja va fer sí, la guitza. Tothom esperava la pluja, però hagués pogut esperar una mica més, perquè va ser començar l'hora de sortir de la cavalcata i començar a ploure, i de veritat que plovia bé, vull dir que no d'això. La cavalcata es va suspendre, però es va fer tot el pavelló d'esports, amb tots els nens i les mames i tota la gent com sempre, i la il·lusió de les criatures. Molt bé. Molt bé, dit això, jo comentava aquest tema del Congrés, que a més, pels que ho van veure per televisió i no estaven al cas, no es feien al Congrés, sinó que es feien al Senat, i a més, la presidenta del Congrés tampoc no hi era. Suposo que deu estar malalta o li deuria passar alguna cosa perquè presidia el vicepresident. No ho sé, jo no vaig poder seguir, no ho vaig veure. Jo sí, vaig veure trossos a la tarda, sobretot les rèpliques i contrarèpliques entre Gabriel Rufián i la senyora representant del Partit Popular, la Cuca Gamarra, i realment és que el que deia el Tor Sorneguer, és que al final dius, a veure, hem de caure a parlar d'aquesta manera, que la cosa és molt greu, que el pobre Pedro Sánchez, jo no m'agradaria estar al seu lloc, eh? Sí o no, Toni? Jo ho té molt complicat, vull dir, però aviam, jo crec que quan va fer els pactes aquests ja sabia que tenia complicat i una legislatura molt complicada, i sobretot amb l'oposició que té, vull dir, a part del PP, que està el que no, que no i que no, perquè aviam, jo crec que el que es provava ahir, els decrets aquests òmnibus, jo crec que eren per millorar la situació de tots els ciutadans, vull dir, jo he estat en política, i a mi em costaria votar que no amb coses que beneficien a tots els ciutadans, vull dir, però és clar, com estan en aquest
que no, i Vox per les mateixes, i evidentment els altres socis de govern pues, aprofiten situacions com aquestes per treure o que puguin més redit al pacte que han fet. I aquest és el Parlament que tenim, vull dir que el senyor Pedro Sánchez ho té bastant complicat, però jo ho miro positivament també, vull dir, és un senyor que, bueno, negociacions, tot el que tu vulguis i la sort que tingui o no tingui sort, de moment se'n van sortint. Sí, però per mi el més greu és que això semblava una pel·lícula de l'Agatha Christie, perquè, sí, clar, al final de tot, el que fa la guinza són Podemos, que dius, bueno, a veure, expliqueu-m'ho que jo pugui entendre, no? Com ho veus, Marcos? Bueno, al final també la posició de Podemos és que, bueno, suposo que ells creuen que no és suficient, no? Tot el d'esto. Igualment, valoro, igual que diu ell, o sigui, en general valoro tot com positiu, perquè al final tot el que s'està buscant és la millora pels ciutadans. O sigui, i el negar-se moltes vegades aquestes coses, al final jo crec que fan redarir-ho tot més i fer-ho més complicat tot. Jo igualment, ja et dic, no vaig poder seguir ahir tampoc exactament, però sí que ens mirem els articles, no? I bueno, jo crec que en general positiu. I sí que cap destacar que, hòstia, aquesta guerra ara entre Junts, Esquerra, de voler buscar la foto amb el govern per... Bueno, igualment ho valoro positiu, o sigui, ja que tot això ha sortit endavant. Salvador. Bueno, jo no hi veig una guerra entre Junts i Esquerra, eh? Al final, Esquerra, des de l'anterior legislatura, estem on estem, i tot el que sigui un benefici pel ciutadà i per intentar millorar les condicions, allà hi serem. I molt contents de que Junts s'apuntin al carro, bueno, poder amb més dificultats o més necessitats de justificació, però que jo penso que si al final això és política, el que cal és negociar i tothom ha de poder guanyar el màxim dintre de les condicions que hi ha. I d'això es tracta. Sí, el que passa que els debats aquests al Parlament, un ciutadà de peu, aviam, nosaltres ens hem dedicat a la política i tu estàs en política, i jo he estat en política i encara hi estic, no? Però un ciutadà de peu, quan veus els debats aquests al Parlament, això realment estem fent el joc a l'extrema dreta, perquè l'extrema dreta el que vol és això, que es veguin aquests enfrontaments, aquesta mala manera de fer dintre del Parlament, i després la gent, això, ah, doncs la política no val res, la política no sé què, no sé quant. I això és una estratègia de l'extrema dreta que, no sé, ho està intentant aconseguir, espero que no ho aconsegueixi. Però, esclar, jo parlo amb gent que està de peu del carrer i, esclar, els polítics els posa a parir. Una xerrada que es va fer darrerament sobre com és el govern a Suïssa, un país petit, amb 4 cantons, i quan fan les eleccions, a la que han passat les eleccions, tots els polítics van a una i cap a una mateixa direcció. O sigui, el tema de qui s'ha presentat per quin partit queda totalment al marge i van directes a que el país tiri endavant. Sí, sí. Una mica del que va fer en el seu moment Angela Merkel amb l'altre gran equip. Van dir, no cal que un sigui govern i l'altra oposició, governem junts, sí, perquè Alemanya ho hem de tirar endavant. I aquí, desgraciadament, no. I va haver un moment que a mi m'agrada molt el que va dir el Gabriel Rufián, que li va dir en el Partit Popular. Jo m'ha dit, sí, és veritat, vosaltres vau guanyar les eleccions. Sí, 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 això és totalment cert. Ara, no ho veu saber fer bé, no veu saber negociar i no governeu. Us aneu donat compte d'una vegada per totes o no us aneu donat compte? Perquè, clar, aquesta és la realitat. Que van guanyar? Home, sí, és veritat. Sí, sí, no, és que van guanyar les eleccions. Si et mires també els discursos al final de Feijó, només parla d'això. Sí. Que ells van guanyar les eleccions i encara no, jo crec que no s'han donat compte que no estan governant. Sí, però és que estem en un sistema parlamentari, no estem en un sistema presidencialista, que no votes el president, tu votes un parlament, i del parlament surt el govern i el president. Bueno, surt el president i del president surt el govern. Vull dir, però és clar, el PP quan guanya, pues escolta, aquí d'això, però quan no, i quan guanya i no és capaç de pactar per fer govern, pues passa el que està passant ara, que vull dir, el moment que si governés el PP, pues tots, suposo, jo crec que si governa el PP, els discursos que hi ha al Parlament no hi serien.
Vull dir, perquè, no sé, vull dir, ho veus, vull dir, el PSOE pot ser com sigui, però vull dir, no té aquesta manera de fer com té el PP i l'extrema dreta. Vull dir, el PSOE, pues, si perd i no governa, pues, es queda a l'oposició i intenta ajudar perquè les coses surtin endavant. I la prova està. Vull dir, fa quants anys fa que no s'ha renovat el poder judicial? Sí, sí, sí. Però, aviam, per què? Per culpa del PP? Perquè no li interessa, perquè, bueno, pels seus interessos partidistes i pels seus interessos personals de molta gent que està ficada al PP. I una altra cosa que tampoc no l'entenc és que a Catalunya 8 persones van anar a la presó i unes quantes d'altres van anar a l'exili per uns determinats fets, però hi va haver-hi gent, com els 4 nois d'aquí Manresa, que ara volen que ser acollits amb el tema de l'amnistia pels fets del 3 d'octubre. Clar, i aleshores veus com la presidenta de la Comunitat de Madrid es pot permetre el luxe de dir a Sánchez ni agua, o que cremin la figura del president del govern al mig de la calle Ferrat, que ja em diràs tu si el dia de Cap d'Any, amb lo bé que s'està amb una festa familiar menjant el raïm, te n'has d'anar a la calle Ferrat a cremar. I no els hi ha passat res a aquesta gent. Ni a la presidenta de la comunitat li han dit, escolta'm, noia, fes-t'ho mirar, perquè és que jo no ho trobem molt gruixut. Bueno, coses pitjors ha fet la presidenta de la comunitat al propi Parlament. Sí. No, però aquesta vegada, però aquesta vegada ja directament, amb una roda de premsa. No, directament però a Sánchez, no al president, a Sánchez ni agua. Però al final és el seu tarannà. No els hi passa res. El seu tarannà, suposo, no? I per què no els hi passa res quan aquí tot el que va passar i el que s'ha patit i se segueix patint, no? No ho trobes, Salvador? Bueno, està agafant aquest tarannà la dreta espanyola ultranacionalista, que l'única o manen o l'única via és rebentar-ho tot. És això. I ningú els hi diu res. I fa molta por, bueno, perquè hi ha unes certes estructures a darrere que ja ho acompanyen o que ja els hi va bé. O que... Hi ha unes certes estructures d'aquest país que fa molts anys que es tenien que haver canviat i encara no s'han canviat. No, i aquest és el problema, crec jo, de fons que tenim aquí, que tenim a Espanya. Molt bé, dit tot això, anem a parlar del Rotary i dir que el Rotary no es parla mai de política, no? Es parla, sí que es parla. No es fa política. No es fa apologia. Ara, parlar-ne? Sí, parlar-ne sí que en parlem. Sí que en parlem. Però això és fer política? No. El que vull dir, no fem apologia. No fem apologia, no fem propaganda. No. Una cosa, invitem a polítics, invitem a parlar, es pot parlar de política. El que no es fa és propaganda. ¿Vale? Per exemple, aquestes últimes eleccions hi havia 3 alcaldables. Hi havia tres alcaldes i diferents partits. I no s'han enfrontat mai. I això que s'han discutit entre ells, però dintre Rotary mai. Saps que s'han discutit entre ells, però dintre Rotary no hi ha hagut cap problema. I ara no venen per això? N'hi ha un que no, perquè no... N'hi ha un que no ve, perquè el Joan Vila no ve, però el de Bagardit sí. Perquè ha plegat momentàniament, després si vol tornar, tornarà, no tornarà, perquè de moment ara té molta feina i no pot venir, i no ve. Però no hi ha hagut mai cap confrontament allà, a Rotary, i allà dintre no hi ha hagut, i no han fet política. Una cosa, pot venir un polític i parlar del seu programa, però no es pot fer confessional amb el sentit de fer apologia política, i sí que parlem de política, però quan dic no fem política amb el sentit de fer allò, et vull convèncer de que siguis del meu partit o vinc aquí a fer la teva propaganda, no. I és a confessional també, eh? També és a confessional. I sempre es parla, intentem, sobretot per la pau. El que nosaltres sempre diem, nosaltres volem la pau. Tot el que lluitem i tot el que fem és per la pau. Però et pregunto, Bembi, en el cas, per exemple, clar, Rotary és a tot el món. Sí. En el cas d'Estats Units, tampoc hi ha intervenció de partits polítics ni res, tampoc. No. Ja deu ser difícil, Sí, bueno, és el que et dic, a dintre no es pot fer proselitisme del partit que tu siguis, no es pot s'oblidar. I de futbol no està dit, però no està escrit, però està suposat. Es pot fer conya, però no es pot fer... ¿vale? Però el que nosaltres busquem sempre és la pau i l'entendiment amb els pobles. Clar, i sempre és un... Rotary està als pobles lliures, els pobles que no són lliures no hi és, Rotary. Aquí fins que va haver la dictadura no hi havia Rotary. És una cosa lliure, no? I té, per mi és un gran avantatge, perquè en lloc són professions liberals i són un de cada professió, tots els membres són un de cada professió, o si és la mateixa professió, el que fan és diferent especialitat.
doncs no hi ha competència. Vull dir, el que no fomentem sempre és el grup d'amistat i que no hi hagi competència entre nosaltres, que no hi hagi competència. I l'altre és ajudar la comunitat. Tenim un programa comunitari de la comunitat propera i un programa de mundial. Vale? I així ens fem alguna cosa més de part. Però sobretot és un grup d'amistat. I intentem ajudar el que podem, el que ens permet. I hi ha unes regles bastant bones, eh? Perquè és president socialista, només un any és el president, però només és un any. I després anem canviant. Ja tenim el president del tercer any, el segon, i ja tenim dos presidents després. No? I sempre hi ha un part de Junta Nova i una part de Junta Vella, perquè hi hagi experiència i hi hagi gent nova. I com que i tothom vol plegar cap d'un any, no ho entenc. No ho entenc, que és una cadira que ningú vol. Cap d'un any tothom vol plegar, és estrany. Per la Generalitat, pel govern, no, pel Barça, tothom vol estar allà a la cadira agafat. I amb el Rodri ningú s'agafa la cadira. Perquè el vostre és voluntari. Bueno, si hi hagués un sou a darrere ja en parlaríem. Bueno, doncs això, mireu, a veure si es podria copiar els polítics una mica del Rotary. Jo penso que es podria copiar, perquè és això, no hi ha discussions a dintre. I a més està tot bastant molt reglamentat, que primer, quan vaig començar, jo pensava, hòstia, molta reglamentació. Però està molt ben reglamentat i si hi ha un problema, hi ha les regles. I tu, com a president, pots manar, però sobre aquestes regles, no et pots saltar les regles. Tu pots, com a president, decideixes, però amb aquelles regles. Vull dir que no pots fer el que vols. Tu manes, però amb les regles que hi ha. Que això està molt bé, que no és allò de puc fer el que vull. Puc fer el que vull dintre les regles. I és una cosa que... I a més et permet anar per tot el món i tens una carta, una porta oberta al Rotary que vaig, que és pagant el dinar. Eh? Uau, te'l pagues tu. Vale, però està molt bé. I escolta, Bambi, i tu que hi ets des de l'inici... Sí. Ha passat molta gent pel Rotary. Dels que veu començar, encara en quedeu uns quants? És que n'hi ha molts que per plega se n'han anat. Sí. Per plega se n'han anat. Vull dir, quedem pocs ja. Dels que vam començar, jo sóc el més veterano. En quin any vas començar? Estic parlant de fa 35 anys. De 35 anys. Bueno, ho dic així, 35 anys, perquè sé que... Perquè tinc un fill petit que quan va néixer, quan jo estava... Vam començar el Rotary. Uh-huh. 35 anys fa. Un dels actes importants que es fa és, evidentment, aquesta gala en homenatge i en record de Simió Selga. Simió Selga va ser un home, un manresà, que no li agradaven els homenatges en vida. I ell va preferir, i això no ho pot explicar molt més bé el Bambi, no, recordeu-me amb un premi o d'una altra manera. Com va anar això? Bueno, a veure, un dels fundadors de Rotary era el doctor Carles Garriga, i tenia molta amistat amb el doctor Simeó Selga, i bueno, és allò que tot això, i com que el Simeó Selga és un senyor estimat per tot Manresa, molt apreciat i molt d'això, se li va voler fer un homenatge, i després és el que diu ella, que no volia homenatges, després vam traçar això, fer-li un premi per al seu honor, i d'això. I després un premi que és donar una ajuda a una entitat de la població que faci coses per la població i que d'això, que ens ajudem cada any, intentem fer aquest premi, que en principi són de 6.000 euros, és un premi important que també dona la Caixa, però nosaltres gestionem això i es fa amb totes les entitats, es fa un concurs d'entitats d'aquí a Manresa i d'un jurat que el Rotary també hi participa, però un jurat de 8 persones que, si vols els dic, el jurat... Sí. És del Manresa o és del Bages? El Bages, perdona, és Manresa-Bages, eh? És Club Rotary Manresa-Bages. Uh-huh. Hi ha el Col·legi de Metges, hi ha la Caixa, l'Ajuntament de Manresa, el Consell Comarcal, el Fòrum de Catalunya Central, la FUC, Regió 7, Telecom, i ja està, som aquests, i el Rotary, que són els que fan el jurat, i ells decideixen... Rotary el que fa és organitza i després fem un concert per les entrades del concert, que és el que venim a sol·licitar avui, que vingui molta gent al concert. Un concert que es fa un d'això a Queens. El dia 28 de gener. El dia 28 de gener. El Cursal. El Cursal. Hey. Que ve el grup aquest de Play Game, que és un grup internacional que fa la música de Queens. I bueno, un homenatge a Queens. Deixa'm dir que el premi aquest any l'heu donat a alumnes
de l'Escola Montserrat i la FEDAC. I ens han enviat un comunicat, properament farem un programa entre vosaltres i aquests alumnes, avui no cabien en el plató i per tant no hi han pogut ser, i diuen així: som alumnes de segon del cicle formatiu de grau superior d'integració social de l'Escola Montserrat amb l'Escola FEDAC. Ens estem formant perquè en un futur acompanyar a persones en col·lectius amb dificultats. Qualsevol de nosaltres podem ser acompanyats per integradors socials, perquè el dia de demà pots perdre la feina, pots perdre la casa, una separació que pot comportar una addicció a les drogues. Ningú queda exclòs de poder arribar a ser acompanyats en aquests aspectes. Per aconseguir així la inclusió social, transformar la competència en col·laboració, enfocar l'aprenentatge en les necessitats dels alumnes per sobre dels resultats, fomentar l'accés universal al sistema públic educatiu i de salut, la inserció laboral i la garantia a una llar digna. Volem millorar la societat amb la nostra professió, aportant un granet de sorra per obtenir aquesta inclusió amb la qual somiem tant. Això és el que diuen aquests alumnes, i això és el que us va convèncer per donar el premi. Exacte, perquè a més aquest any, va sota la meva presència, és fem un incidenci important a l'estudi de la salut mental. Després, més endavant, al març, farem una, ja us ho vindrem a dir. Doncs m'ho expliques. Anem ara pel tema d'aquests anys. Però aquest any d'això fem una incidència sobre l'estudi de la salut mental. Això ens va molt agradar molt perquè ja coincideix amb això. I a més, és aquesta ajuda de que això tindrà una continuïtat, que és important. Quan ajudes a un grup és que sigui, que pugui ser una cosa que tingui continuïtat. ¿Vale? I es faran uns tallers a totes les escoles de Catalunya, i que faran uns tallers de salut mental i d'això, i d'ajuda a grups que estiguin afectats, i això és per nanos joves que ho faran, aquests nanos joves. Això ens va semblar molt interessant, perquè a vegades s'ajuda a veure com si fos caritat, i això no és caritat, això és ajudar a que es formi una cosa nova, a que hi hagi una continuïtat i hi hagi una formació. Pensem que és molt interessant. No ajudar com a caritat, sinó ajudar a formar-se més gent, a formar-se els alumnes i ajudar a tothom, però no amb el sentit caritat, sinó amb el sentit d'ajuda. Una mica tal que es deia fa un temps, de que no li donis el peix, doni-li la canya. Exacte. No? Aquest seria... és el que, bàsicament, Rotary intentem fer això, que a més tingui una continuïtat, vale, de les coses, no sols donar aquests cèntims momentanis que salves a llavors, però sinó que això signifiqui per la gent que ho rep un esforç, un estímul i un esforç perquè ells puguin treballar més i millor. I bàsicament és que ells puguin treballar més i millor, perquè així es posaran a aconseguir, ja de moment tenen programats 11 tallers, ja tenen això, i tindran una ajuda amb professionals. Ells, aquests nanos ho volien fer sols, i així d'aquesta manera tindran uns professionals de darrere que els ajudaran amb aquests ajudes de cèntims. No, un incentiu i un cèntims per ajudar-ho. No és incentiu amb el sentit d'incentiu econòmic, sinó incentiu de que puguin tenir una ajuda professional a darrere. I per això és el que volem. Home, al final, tal i com dius, ho veig com un reforç, no?, a un projecte que ja havia, que ja s'estava fent, i al final, si amb aquesta ajuda econòmica, o sigui, aquest projecte el poden arribar a fer més gran o arribar a més gent, o que sigui de millor qualitat, al final aquestes coses són positives per la societat. No, és que sigui... aquest aquí anem, que sigui una cosa que ja sé, que sigui un començament i que hi hagi una continuïtat, i que realment és el que diem, hi ha molta gent que queda penjada i que queda, que amb una mica d'ajuda poden tornar a refer-se i això. Sí. És el que convé ara, i ells estan treballant en un sector molt important, i bueno, i ens ha semblat, és que la caritat és caritat, i sí que està bé que una gent necessita, però penso que és més important això, no? Que la gent, un reforç, un que ells treballin, que sigui continuat per poder pujar-ho. Ens va semblar... Bueno, nosaltres vam votar, però vam presentar-ho, vam votar, però va ser diversos projectes que són molt interessants, i a vegades també, quan votes, et sap greu deixar uns o altres, no? Però bueno, també hi ha passat que algunes ja han repetit, també mirem de no repetir massa. Hi ha coses molt maques dintre les presons. I invitem a tota la gent de Manresa, o els grups socials de Manresa, que presentin els projectes. Què passa? Que a vegades us has de triar un. I això els convideu vosaltres, o són ells que, com que es presenten? Nosaltres fem les bases i ells es presenten.
Vale. Nosaltres fem les bases i es presenten, i després Rotary no tria, és un mes del jurat aquest que, vull dir, no tenim més vots ni tenim més, són un mes realment organitzatiu, o sigui, organitzeu... Exacte. Hi ha gent que són més grups col·lectius? Sí, per exemple, Creu Roja, per exemple, Creu Roja, Càritas, així. Jo recordo, fa molts anys també, vull dir, quan el doctor Garriga era el president, per descansi, em van convidar a mi a un sopar perquè donaven un premi a una noia, Anna Garriga Alsina, sí, fa molts anys, i ja no recordo tampoc el premi perquè no... Deu ser per Protagonistes del Demà. I era un premi més personal d'ella. Sí, deve ser Protagonistes del Demà. Ara no recordo si va fer un treball o va fer una recerca. No, ara t'ho explicarà, perquè és un projecte molt interessant que també va ser una iniciativa del doctor Garriga, que és el Protagonistes del Demà, que suposo que ho fareu aquest any també. Sí, sí. Pots explicar una mica també? I arrel de quin sembla que a Súria també, a part d'aquesta noia, algun altre també... Sí, Protagonistes del Demà és una cosa que es farà a l'abril. I es convoca... Perdona, quan jo era alcalde no es feia Súria. No. Es feia a Fals Comas ara. Ara es fa les Comas. Vale. Sí. Vale. Ara, alcalde, no. Si no recordo, es va fer aquí els Nogués. Sí. Ara es fa però, les Comas. Però la jornada es fa les Comas. Ara es fa les Comas. Explica, explica. Que també es convoquen a col·legis i els col·legis presenten uns nois com a líders de grup. I és... com a líders de grups, i d'aquests líders de grup, que d'això, després entre ells fan una jornada tot el dia a les Comas, es fan uns jocs i uns treballs, i surten triats uns quants líders, i d'aquests líders se'n surt triat un, i aquest punt va té un Erasmus, va té se'n va a l'estranger, pagar, i d'aquests líders, el que fa ja fa 30 anys que ho fem, ja n'hi ha algun, tots s'han sortit, tots han fet alguna cosa. Tots han fet alguna cosa després, inclús alguns han vingut a fer conferències per repetir, vull dir que és maco veure-ho, i és una cosa també interessant. Donar-li continuïtat. Exacte, no? És aquest, no? Donar continuïtat, i aquests nanos estan molt contents perquè se'ls ha pogut fer un any d'estar fora de Catalunya, d'estar fora del país, amb unes famílies que els han rebut, amb una experiència molt positiva, vale? Que són històries maques. I tant. Explicava, anaves a dir alguna cosa, sí, Salvador. Fan molta feina perquè jo a Navàs també... Sí, a Navàs hi ha dues noies aquest any. Sí, i a més col·laboreu també amb algunes beques, amb l'EDN, que com des de l'Ajuntament, no és que... A mi el que m'agrada és que són autònoms totalment. Sí. A l'Ajuntament et demanen informació, col·laboració a través de serveis socials, però ells s'espavilen. I ja s'organitzen amb l'EDN, sé que hi havia algú que... Abans teniu dues noies, ara no sé si són dues noies o dues famílies que han enviat gent a fora i han rebut gent de fora, i han rebut gent, aquestes mateixes que envien, doncs ells reben aquí. D'això, però també està molt bé. I quan deia Rotary Manresa Bages, si no vaig errat, hem tingut una presidenta navassenca. Sí. Sí. Sí, que és veritat. La Imma. Sí. Sí, molt bona, molt bona. Escolta'm una cosa, Bembi. Deies que aquest any, en què tu ets el president, vols fer molta incidència amb el tema de la salut mental. L'estudi de la salut mental. Sí, què més fareu? A veure, bàsicament avui he vingut pel... No, però ja aprofitem, fem una repassada. Sí, però bàsicament recordem que és pel dia 28 de gener... A les 6 de la tarda, al Cursal, concert de Queen. Bueno, ho dic per no barrejar. Després, el mes de març, el 15 de març, farem un sopar solidari, que el fondo seran per recaudar fondos per l'estudi de la salut mental, juntament Rotary, juntament amb el TAIA. Vale. Quan fem aquest sopar, farem la presentació d'un llibre que se'n dirà s'enrere Cuinant Emocions. Cuinant Emocions. Aquest llibre, també farem una presentació del llibre i farem d'això, i aquest llibre consistirà en explicar les emocions. Hi ha el grup del TAIA, té 5 psicòlogues treballant en aquest llibre, que està ja quasi acabat, i explicarà les emocions, com es pot gestionar, i a més hi haurà una recepta per cada emoció, i cada recepta d'aquesta està firmada per un xef estrella, Ferran Adrià, la Càmera Escalleda, el Roca, els Torres,
tots els cuiners amb Estrella de Catalunya hi han participat generosament, tots generosament, i d'això. I ara es tracta de fer un gran sopar i d'això. Ja en tornem a parlar perquè estem lluny, sí, encara. Però... No hauràs de tornar a venir a explicar-ho, perquè... Però serà molt interessant, i sobretot aquest llibre jo penso que és molt interessant, perquè a més aquest llibre es podrà comprar a la llibreria i es podrà gestionar, i amb aquest sopar, el que vagi aquest sopar, a més del sopar, té llibre. I amb el sopar aquest el farà el Nando Jovany. Aquest sopar el farà el Nando Jovany, que d'això. Vull dir que serà una cosa molt interessant, però bueno. Ara, bàsicament, avui vull repetir lo del Cursal. No pateixis, que interessa que vingueu al Cursal per aquest premi del Simó Selga, que és molt important que vingueu, i això del Queen sempre és maca. I tant, sempre és maca. I és un diumenge a la tarda, a les 6 de la tarda. Que ve de gust. Que ve de gust. I, home, estaves dient aquest tema de la cuina, a més, tu portes tantíssims anys, però tu vas haver de picar molta pedra. Ara, potser, jo crec que la cosa... El panorama és molt més fàcil, perquè amb tants programes de tele de cuina, tants concursos... Escolta'm, la canalla, ara mateix, el Masterchef l'ha guanyat una nena de 8 anys. Que cuina! Que si és veritat allò, jo vaig quedar al·lucinada, perquè dic... Quan dius més fàcil, què vols dir? Quan dius més fàcil, què vols dir? No, vull dir que és més fàcil difusió del món, sí, de la cuina. Però ningú cuina ara, tothom va comprar menjar fet. Ara ningú cuina, tothom va comprar menjar fet. No, jo m'explico que estem en un moment en què la gastronomia està molt de moda. Tant, parlar de cuina, parlar de gastronomia... Tenim els millors cuiners del món, Però vull dir que tu vas tenir Roca, tu quan feies novetats... Sí. En la teva cuina et va costar més, perquè en aquell moment era una innovació que ningú s'imaginava. I ara sembla... Home, la gent... Ho podem més fàcil, perquè era primer, quan que era primer... Agradava, no? Amb menys coses... No sé si era més fàcil... A veure, sí que és veritat que jo vaig ser un trencador. I un home, sí. Vaig ser trencador, però clar, dic, hòstia, que ets ara per trencar, com que hi ha tanta cosa... costa més, no sé si és més fàcil o més difícil, vull dir, com que era un desert, poder... tothom feia igual, jo que vaig fer diferent doncs es va notar més. Jo explico a tothom, la primera vegada que vaig menjar tòfona va ser amb el Bembi, perquè me'n recordo que vas dir, no, ara la tòfona, tal, i jo pensava, però què ens donarà de menjar? I ara, escolta'm, vas a un restaurant i et porten una urna amb una tòfona a dintre perquè l'oloris. Vull dir, sí, això se va seguir anotat, això va seguir jo, que sí que és veritat que jo vaig treure això, per exemple, vaig ser el primer que va fer menús per menjar, per emportar-se'n allò de Cap d'Any, de Nadal, però bueno, però com que no hi havia ningú, potser era més fàcil, no sé si és més fàcil o més difícil, perquè ara hi ha més competència, hi ha més d'això. Però, bueno... És veritat, el primer colant, per exemple, jo el vaig menjar a casa seva. Ara tothom va dir, el colant, sí, la gent en compren de preparats i se'ls fan al microones. I dic, no, jo el primer el vaig menjar amb el Bembi, que ningú sabia què era. Jo no he viscut tant l'època a Liguer, o sigui, poder per edat, no ho sé, però sí que a dia d'avui, o sigui, encara gent del voltant, de... poder més gran que jo i tal, et diu, no, és que això quan anava a la Liguer, és que, o sigui, encara està a la Liguer molt present a les vides. Bueno, és una sort, no? Algú bé es va fer. Sí. No, però a vegades em diuen, hòstia, et trobo a faltar. Dic, sí, però jo visco molt bé ara. Home! A veure, és veritat, em sap greu, eh? A veure, quan em diuen, et trobo a faltar, em sap greu, però és que al final dius, has de viure. No, evidentment. Si no, encara estaria allà treballant. I suposo que, clar, quan sou presidents del Rotary o presidentes, intenteu deixar aquesta vostra impronta. Sí. Clar, cada qual la seva professió, per dir-ho d'alguna manera. I per tant, m'imagino que tu per això has decidit... Lligat, he fet un any, que el primer any, com d'això és alimentació i salut. Alimentació. El meu eslògan va ser alimentació i salut. I entre l'alimentació vaig buscar a veure com podien després, doncs salut mental i cuina. Mental i cuina, perquè clar, jo tots aquests amics cuiners, tots soc d'amic de tots aquests cuiners, tots han dit que sí de seguida. Un bon cuiner és generós, si no, no és bon cuiner. Si no és generós, no és bon cuiner. Ai, que maco això que has dit. Sí, si no, no és bon cuiner. Vull dir, si és un garrapa, no és bon cuiner, ja t'ho dic jo. Perquè és intrínsec amb ell, això del Nando mateix ens ve, el que es fa el Nando, venir i fer menjar, i cobrar el menjar, però no cobra, no cobra la seva feina, no cobra... Vull dir, i els altres tots tenen feina, i tots ens han fet la recepta, i vam dir, no hi ha què vols, tots generosament, això. Si no, no som bons cuiners.
Si no, són uns mecànics de la cuina, uns bueno, hi ha cuiners bons i dolents, i persones bones, com en totes les professions, hi ha de bons i de dolents com a persones, però un cuiner bo i generós. Jo me'n recordo que un dia em deia el Bambi, el que més em dol és que em tornin algun plat ple a la cuina, que a tu et dolia molt això, eh? Sí, clar, perquè tu fas... A veure, sí que tots treballem per guanyar-nos la vida, però el cuiner bo... això sí que naturalment tots treballem per guanyar-nos la vida, però no és el més important. Tu en aquell moment et prenries l'ànima al diable perquè les coses sortissin bé. Podries vendre l'ànima al diable, allò de vendre's l'ànima al diable, si tu una cosa falla, o si jo he tingut un mal son, si un mal son que tenia recurrent és que anava a la cuina no sortien els plats, tothom esperant-me i no sortien els plats. Puah! Despertava un atac amb un sobresalt al cor que em mouria. Vull dir, quan tu tens ple feina, ple top al menjador i no surt un plat, és igual, venries l'ànima al diable. Després, hòstia, potser perquè he vengut l'ànima al diable per això, però en aquell moment, bueno, allà poden xistir xispes, per això hi ha molta tensió a les cuines, perquè en aquell moment són de sortir d'això. Si té una estima a la professió, si tant li fa és com tot. Això és en tot passa, hi ha gent que és més apassionada o més o menys apassionada, no? Però si t'agrada la teva feina, jo dic sempre, la meva feina és molt bona, perquè és molt agraïda, en el sentit de, és agraïda, la gent, tu fas una cosa i que tothom està content, i fas feliç a la gent, això és molt agraït. Té com l'horari, la família, tot això és negatiu, però positivament la gent està contenta, tu fer una cosa que la gent estigui contenta, que estiguin contents, que et fas feliç, és que t'omple molt. També és una professió molt... Molt agraïda, ja t'ho dic jo, bueno, molt agraïda. Però que t'ha d'agradar molt, o sigui, sí, l'has de viure també. Molt i... Sí, home, si tu no, és que, clar, si tu no t'agrada, no sents aquesta ànima, no sents això que transmets, això. Mm-hmm. Jo és que, a mi a vegades em deien, no, és que tu, no, perquè jo quan tu et veig, ja sé que t'agrada. Sí que t'agrada, si t'agrada verdura, si t'agrada el tall, si no t'agrada, si t'agrada la mantega, no t'agrada l'oli... Ja et conec i sé els gustos, si ho sento i ho visco, uh-huh. Ja et conec i ja sé els teus gustos, doncs això és molt important. Ara, si tu no tots són iguals, no pot ser, no tothom és igual. Però si tu tot ho veus igual i tot és un número, no pot ser bon cuiner. És un mecànic de la cuina i n'hi ha molts mecànics de la cuina, però hi ha molts cuiners que no tasten. És esgarrifós. Podries que has garrifat dels cuiners que no tasten. I com pots saber que és això? I com ho saben? Com ho saps? O ja saps, he fet bé la feina o no? He de cuinar i últimament, des que estic jugant, cuino bastant. Eh? Sí. Sí. Això mateix... Ah, sí? Sí, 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 ah, sí, sí, no sí. Ho sabia, això? Sí, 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 faig de tot, cuino de tot. I t'agrada? M'agrada. I ho faig perquè m'agrada. I és aquest sentiment que dius tu, que si tens gent convidat a casa i tot això, doncs, no sé, tens aquesta sensació... Però aviam, per això de no tastar, jo seria incapaç de... Per això t'ho dic, perquè t'agrada i tastes, però hi ha gent que no tasta, sense tastar, quedaries escarrifat. Unes, jo que he tingut cuiners, unes bronques perquè no tastaven. Dius, és que jo sóc tranquil, però si em volies fer enfadar, érem això. Jo sóc tranquil, no sóc... A veure, quan tinc feina i quan tenia feina, sí que explotava. Però no sóc massa d'explotar massa. Però em feien explotar, és que dius... Pots treure això sense tastar-ho? Pues és el que hi ha. Per això dic, a totes les professions hi ha de tot. Però un cuiner bo és generós. Jo t'ho dic jo que... Mm-hmm. Bueno, però això deu ser en totes les professions, vull dir, sí. Aquesta vocació de cuiner, de metge, de mestre. Exacte. Evidentment, hi ha metges, hi ha mestres, qualsevol professional... Sí, qualsevol professió. És el que tu sents de dintre que ho trasllades amb la teva vocació. Si tu vas a fer de cuiner, com dius tu, de guerrillero, has dit? No, de mecànic. Mecànic de la cuina, que els mecànics bons són bons. No sé puc que vegi això, de mecànic de qualsevol cosa. I mira, ahir me'n vaig ara de fer de cuiner perquè em toca i perquè això. Però, evidentment, aquesta sensació... Ah, és aquest, el que sents de dintre... No, no la tens. Clar, i és difícil, a vegades em diuen... Sempre tothom em diuen, tothom, ara tothom em busca feina i negocis i d'això... No? Home, però tu, no, si ensenyar, per molt que ensenyis, això es porta o no es porta, però tu pots ensenyar. Dic, saps quina és la prova d'un cuiner? Per mi, saps quina era? Una truita a la francesa i un tall de lluç a la planxa. Per això m'ho havien explicat. Perquè és tan simple, perquè és tan simple que es veu el fallo. Un tall, una truita a la francesa i un tall de lluç a la planxa, un tall de peix a la planxa,
veus el fallo de seguida. Però hi ha gent que no se n'entén la diferència. Tu li expliques, ho veu, i no veu la diferència. Si no veus la diferència, com vols que... Si tu no saps veure la diferència d'aquesta truita amb aquesta, com vols que t'expliqui... Sí, sí. Que no, tu... Ara que dius això, en el Masterchef, el Jordi Cruz, que és Manresà, dues de les proves que van fer un dia va ser fer un ou ferrat, que no van saber fer, i un altre dia fer un flam, que no van saber fer. Algú tan bàsic, no? Que, bueno, o sembla tan bàsic... I els deia, diu, a veure, com voleu estar fent plats d'estrelles Michelin i no sabeu fer ni un flam ni un ou ferrat? Que és fortíssim, això. No en van saber. No els hi sortia. Sí, i és el que diu ell. Això a vegades el que sembla és això. Oh, vull fer una esferificació. Si una esferificació és tècnica. Tu quan tens aquella tècnica, ja està. Una esferificació és tècnica. Tu tens uns elements i fas això. Ja està. En canvi, una truita francesa és sensibilitat, fer-la, té més una tècnica, també, però és una sensibilitat. Vull dir, la definició, tu tens una recepta allà i tens una tècnica i si tu apliques bé aquella recepta, no falla. Vale? I en talla la planxa, una talla, i la brasa és el més difícil. La brasa simplement sembla simple, però fer-la bé costa molt. Has de trobar el punt. Sí. Però trobar el punt, sapiguer que talles gruixut, que talles prim, que no s'encengui, que sigui calent, que no es cremi. Fer bé una brasa costa molt. Brasa ben feta. Una cosa és fer brasa i l'altra és cosa ben feta brasa. Però jo diré una cosa. A casa meva, particular, no tinc brasa perquè no, com dino, no m'agrada aixecar-me de la taula. I després, tota l'hora, si tinc brasa, tota l'hora jo tindria d'estar pringat fent la brasa per això. I, doncs, quan disfruto jo, jo faig un pica-pica i un plat guisat i el poso a la taula i ja està, ja no m'aixeco més. Però, perquè la brasa és un esclau, el que està a la brasa és un esclau de la brasa i no pot disfrutar de la companyia. I un àpat, això també ho he de dir, que un àpat a casa, si tu fas a casa àpat, el que tens de fer és un àpat, però perquè ha de disfrutar amb els amics, no demostrar que és bon cuiner. Ja està bé que sigui demostrar que és bon cuiner, però plats que puguis estar amb els amics. Si tu tens d'estar cuinant i els amics sentats, és disfrutar amb els amics. La tècnica aquesta que has dit tu de pica-pica i plat guisat és el que faig. Perquè si no, et dediques a cuinar i bueno, que et diuen que és molt bon cuiner, però la tertúlia dels amics o... La gent està a la taula i tu estàs a la cuina preparant plat per portar-s'hi amb ell. No té sentit, no té sentit. No, perquè l'àpat de menjar... A veure, el més bo del menjar és la sobretaula. El més bo del menjar és la sobretaula. Però, si no dineu bé, no hi ha bona sobretaula, eh? A veure, el més bo de l'àpat, sempre ho dic, el més bo és la sobretaula, que és el que m'agrada a mi. Els amics, compartir els amics, compartir la sobretaula. Bé, però com no hagis menjat bé, no tens bona sobretaula. I veure, la gent no se'n dona, però canvia molt. Canvia molt tenir un bon àpat o un mal àpat. Per això les empreses, els negocis, perquè penseu que les empreses van al restaurant. Perquè si no, no hi anirien, no gastarien aquests cèntims. No flueix. No, a darrere flueix tot. I tant que sí, i tots ho sabem. Bueno, diuen que els millors negocis es tanquen als restaurants. Això, bueno, és que compartir una taula és una manera de conèixer, sí, també. Sí. I en els casaments... i els casaments, si el menjar ha fallat, ha fallat tot el casament, eh? El mateix. Tu fixa-t'hi, quan comença el casament, la gent està normal. Comença a fer bé, pum, pum. Si va bé... Tot va una eufòria increixendo. Si està ben muntat, si està ben portat, si està... L'eufòria va increixendo. Si es fa malament, després hi ha els i baixos i això és molt dolent. Però és molt important el menjar. Però ja t'ho dic, el millor és la sobretaula. Però si no hi ha hagut abans un bon menjar... La sobretaula no funciona. No funciona. No, això t'ho dic jo. I tu ara que t'has agafat aquest rol... Jo parlo per mi, a mi m'agrada menjar. Ho saps, d'això... I si no menjo bé, pues, bueno, no m'ha agradat el menjar, per les causes que sigui, el meu cos o no sé què... No, l'estat d'ànim no és el mateix. No és el mateix que si he menjat bé i he disfrutat del menjar. Però a vegades, us fixeu, el cafè al dematí. El cafè al dematí té una importància vital. Tant si te'l fas a casa com si el fas en el puesto, que sigui bo o no sigui bo el cafè, et fa... Dius aquell plus, hòstia, satisfet en tu mateix o d'això, un cafè dolent i el cafè, hòstia, mala... Sembla mentida. I amb el Rotary vau tenir clar des del primer moment que s'havia de fer al voltant d'una taula i després la sobretaula? Sempre les reunions, les trobades les feu així? Sí. Les heu fet així des del primer moment? Nosaltres sí. A tot arreu es fa, o es fa un berenar,
A tot arreu es fa. El que passa és que hi ha gent que ho fa cada 15 dies, nosaltres ho fem cada setmana. Això. Però, per exemple, està molt estipulat, és de 2 a 4, i a les 4 s'acaba. Per què això? Perquè si s'acaba a les 4, la gent sap que a les 4 plegarà. I després es pot continuar, si es vol, xerrant. Però els que té de marxar, pot marxar, i això li permet anar a treballar o d'això. I si després es queixaran un grup d'amics, això no passa res. Però ja s'ha acabat la reunió. Ja s'ha acabat la reunió, i després tu pots dius, oita, aquest, es quedeu a prendre un cafè amb un altre. No passa res. Però a les 4 ja s'ha acabat. Sembla una tonteria, i no és cap tonteria, perquè si no s'allarguen, i sobretot si és al vespre, també s'allargarien. No, no, aquella hora es tanca. I ja està fet la feina. I després ja tothom és lliure de marxar o no marxar. Pues sembla una tonteria, però això fa que la gent continuï, perquè sap que són 2 hores només. Si en canvi fos lliure, o quan s'acaba, no saps quan, no saps quan acaba. Després ja dius, ja no hi vaig perquè... Ja em... aniré allà i no sé a quina hora sortiré. Exacte. Ja t'ho dic, està molt ben estipulat. La junta es va canviant sovint, sí, però en principi la taula és el que diem. Se fa la reunió després de menjar. I d'aquesta sobretaula es va sorgir la idea del Premi Simió Selga, per exemple? D'aquesta sobretaula, exacte, el doctor Garriga va ser, bàsicament, el doctor Garriga va ser el l'ànima mater de... El Rotary a Manresa Bages va ser l'ànima mater del doctor Garriga. Va ser l'ànima mater, va ser els que van anar a buscar tothom. No ell no va ser primer president perquè no va voler ser primer president, però ell va ser el que va escollir els primers professionals que érem del Rotary, i ell va ser l'ànima mater d'això. No, perquè, per exemple, home, diners us en costa, perquè tant els protagonistes del demà com el Premi Simió Selga, tot això té un cost, i els diners surten bàsicament de les vostres quotes. Surten les nostres quotes i anem a buscar, per exemple, anem a buscar sponsors. Simió Selga paga la caixa, vull dir, la caixa paga el premi. Nosaltres hem anat a buscar, nosaltres hem organitzat, no, perquè si no, no seríem, si no seríem una ONG. Nosaltres no és una ONG, sinó el que fem és intentar buscar mitjans de que pagui algú. Protagonistes del demà sí que ho paguem nosaltres, perquè és a través de les nostres quotes, i d'això també hi ha una caixa que ens ajuda, i busquem que ens ajudin. Busquem que ens ajudin, perquè si no, però si no, si més fos una ONG no es mantindria això, perquè tota l'hora et demanen incendis i no pot ser, no es pot aguantar, i no, no podria, no és aquest l'objectiu. No? Per exemple, hi ha la polio, és un premi internacional que es fa la vacuna contra la polio, que va ser gràcies a Rotary que s'ha extingit, es va fer la vacuna mundial de la polio. En canvi, els cèntims que aconsegueix Rotary, el Bill Gates dona el doble de cèntims. Si nosaltres aconseguim 100 milions de dòlars, Bill Gates dona 200 milions de dòlars. Carai. El que fa Rotary és això, intentar, perquè és que si no, no, no es tracta. Es tracta de buscar mitjans o vies, no de pagar. El que busquem és coses que ens ajudin, que, això, perquè si no tot el que estem pagant, i després no és sostenible. És que després no és sostenible. Sí que paguem, que paguem una quota al mes, i però no és gaire. Vull dir, una professió liberal, potser un sou normal, potser no, però una professió liberal ho pot pagar. No, i s'ha de dir que, a més, el 28 de gener a les 6 de la tarda, en què es farà aquesta gala de Simió Selga, 22a edició, que a més dels 6.000 euros que s'emportaran aquests joves, a més, clar, s'ha de pagar la sala, s'ha de pagar els músics, musicals, el grup musical, l'organització, tot, per això et dic que sí que ens costa cèntims, naturalment, però hem de... Ja t'ho dic, el Rotary no és un ONG, i no, si no només aniria la gent allà a pagar. Es tracta d'això, es tracta de que busquem conductes i d'això, per exemple, amb això el sopar solidari, busquem empreses que participin, les cuines que participen, tota la gent, intentarem pues, que tot això funcioni, si no, perquè si no, no tindríem sentit muntar un sopar solidari, si no, donaríem un cèntim i ja està. Pues, dins d'un i oita, quan dons, quan dons, quan dons, i ja està. No és aquesta la finalitat. És que aconseguim mitjans per això, com a enviar gent a fora, perquè hi ha altres famílies que reben aquesta gent i tinguin, siguin legalment fet tot ben fet i tot que siguin oberts. Vale? Jo em pregunto què seria la nostra societat sense organitzacions altruistes com Rotary, com moltes d'altres, sense voluntariat, sense entitats
és que no funcionaríem, eh? Vull dir, l'administració sola... No, vaja, jo ho veig així, eh? No sé què penseu. No, perquè... per res, o sigui, per res, jo ara que comentes així més en general i tal, ara m'ho miro més com a ajuntament, no? I allà hi moltes vegades amb el grup ho hem parlat de dir, hòstia, sort en tenim, moltes vegades de les entitats, de les entitats que fan de manera altruista. Els pobles de les entitats, sí, sí. Moltes, pobles de les entitats ajuden molt. És la vida, és la vida. Que sigui del teatre, que d'això... Però també és veritat, dius, no se t'autoritzen. El que és veritat és que quan tu dones, és més feliç que no pas que et donin. Vull dir, tu, si dones, és el que dèiem, quan jo feia feliç a la gent donant, és que és feliç, vull dir, si pots ajudar, val més, sempre és més positiu poder donar que d'això. Això és com donar amor, vull dir, l'important és donar amor, vull dir, és igual, la qüestió és aquesta, és més, estàs més bé donant que no pas, en el sentit que val més poder donar que no tinguer d'anar a demanar ajuda. Correcte. Fotut és que on tens d'anar a demanar ajuda, sí. Això és fotut, però si hem de ser agraïts i tornar a la societat el que ens han donat, perquè hem viscut en un lloc que som privilegiats, hem nascut aquí i això és un privilegi, si hem d'estar d'històries. A vegades amb aquestes preguntes de les entrevistes, tothom té el que es mereix. A veure, un pobre que neix a segon quin puesto, pobre neix allà, és que està condenat, és que està, dius, si neixes a segon quin puesto estàs condemnat, si és una dona a l'Afganistan que estàs, dius, pobra dona aquesta, què pot fer aquella noia allà? Està... per sortir-se'n d'allà a té tela. Clar, dius, tothom té els fonaments, no és veritat. Després, és que hem estat de sort i que tenim, podem ajudar, penso que ho hem de fer. I no, en el sentit aquest, no és que neguem de bons, no anem de bons, sinó que també et trobes més bé, tu mateix. Ben, hi hem d'acabar. Quedem 28 de gener a les 6 de la tarda al concert de Queens en aquesta gala 22a edició Premi Simeó Selga. T'esperem al març per parlar del llibre. Molt ja bé. Estarà fet, suposo. Sí, molt bé. Si el podrem veure. I tant que sí. Moltes gràcies per ser aquí. Gràcies, Toni. Gràcies, Salvador. Gràcies, Marcos, per aquesta tertúlia. Demà hi tornarem, divendres, acabant la setmana. Adéu-siau.